treballs que s'hi conduïen i no sabem res ni del Partit Popular, del regidor del Partit Popular, ni la regidora no escrita no ha comunicat la seva ausència, com sol ser habitual. Per tant, nosaltres tres comencem el plenari d'avui, on el punt primer de l'ordre del dia és l'aprovació de dos actes, una de la passada sessió extraordinària, que va ser el 14 de febrer del 2018, i l'altra acta, la de la sessió ordinària del 29 de juny, que va ser el plenari que va fer, del 2018. Les actes ja estan disponibles i res, simplement només aprovar-les, en aquest cas si s'aproven. Passem a la votació de les actes. S'aproven? Sí, s'aproven. Passem al punt segon, que és l'aprovació de la següent documentació referent a l'obra Reparación de Edificios Municipales presentada per l'empresa Tremex Tecnológica General 21 SL dins de la convocatòria de subvencions de la Diputació Provincial d'Alacant per a inversions financerament sostenibles destinades a la reparació d'estructures afectades per multes temporals, en unitat 2017. Antes de dir-vos la diferent documentació que va aprovar-se en aquest segon punt, dir-vos que un dels motius de convocar el plenari avui era aquest fet. Més que res perquè l'obra ja està finalitzada, s'ha firmat l'acta de recepció de l'obra, la certificació final d'obra, estava ja tot, i en compte d'esperar-se fins al setembre, que és quan torna a tocar fer el plenari ordinari, vam decidir o vam considerar oportú el passar-ho ara abans d'estiu, sobretot perquè per a tramitar-ho ja a la Diputació, perquè això són els diners que ens venen de Diputació i per a que al final l'empresa que ha fet l'obra, com que es tracta de prou diners, que puguen cobrar-ho el més pront possible. I la documentació que va aprovar-se avui en el plenari, ja vam aprovar una primera certificació en el plenari que vam fer en juny, on les obres ja havien començat i hi havia una fase d'aquestes executades, ja vam fer una primera certificació d'obra i ara el que es passa és la certificació número 2 i la certificació final per valor de 9.120 euros corresponent a la factura número 222 d'aquesta empresa. Això és una de les coses que s'aprova i després és l'endosso presentat per l'empresa Tremex Tecnológica General 21 del cobro de la primera certificació número 2 i final corresponent a la factura número 222 a favor de l'entitat Caixa Popular, Caixa Rural, Cooperativa de Crèdit Valenciana. És a dir, l'empresa el que fa ara mateixa és endossa això en aquest cas la Caixa Popular, perquè suposadament ja l'hauran fet un abans o estaran pendents de fer-los un abans. Quan nosaltres aprovem per plenari això, la Caixa de Crèdit els fa aquest anticipo i nosaltres, quan aprovem els diners de la Diputació, directament ho pagarem directament a l'entitat financera. Per tant, això és una de les sol·licituds que s'ha fet de fer aquest endosso a la Caixa Popular. I després, la tercera documentació, que forma part d'aquest segon punt, és l'acta de recepció final de les obres de reparació d'edificis municipals. Simplement és l'aprovació d'aquests documents, la certificació número 2 final, l'endosso i l'acta de recepció final de les obres. Les obres estan finalitzades, faltava acabar de pintar una coseta que ja s'ha finalitzat i les obres estan finalitzades, està tot d'acord, va baixar ja el director d'obra, els tècnics corresponents que van supervisar i que van estar mirant que tot estava fet correctament. La veritat és que considerem que, sobretot especialment els jubilats, que era l'edifici que més falta tenia, s'ha quedat molt bé. Després s'han fet diferents coses també, el programa joves, l'Ajuntament també s'ha canviat totes les finestres, s'ha reparat una part del sostre que estava mal. Però al final eren coses que els edificis municipals necessitaven fer aquest tipus d'actuacions, s'ha fet i ja hem acabat i ara simplement aprovem aquest punt. S'aprova? I després passem al punt tercer, que és un altre motiu de convocar el plenari d'avui, perquè així se'ns havia requerit per part de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, i és que els comunicarem el més pront possible l'aprovació de dies de festes locals del municipi de l'Orxa per a l'any 2019, que és aquest punt tercer.
Aleshores, passem a proposar i a aprovar els dies de festes locals per l'any que ve, per a que puguen ja des de la Conselleria d'Economia fer el calendari laboral, en aquest cas del municipi. I com sempre, la nostra proposta és que els dies festius locals corresponen a l'11, que siguin el dia 19 de juliol del 2019 i el dia 22 de juliol del 2019, que corresponen al divendres i al dilluns de festes, que és com sol ser habitual els dies que habitualment es proposen. I és la proposta que es fa i ara passem a la votació per veure si s'aprova. S'aprova aquest punt tercer? S'aprova. I després, aprofitant que hi havia convocat plenari per avui i donat que ja es va reunir la Comissió Especial de Comptes setmanes darrere i va aprovar el compte general corresponent a l'exercici 2017, aprofitem i passem també per plenari l'aprovació del compte general corresponent a l'exercici 2017. Si voleu que la secretària expliqui un poc el compte general, encara que ja no explicaré el plenari, si ho explica un poc. Bueno, com som una entitat pública i estem regits per el règim de comptabilitat pública, tenim el deure de rendir comptes al Tribunal de Comptes. Per això aprovem el compte general, que tenim que rendir-lo després al Tribunal. El compte general posa de manifest la gestió econòmica, financera i patrimonial de l'entitat i està constituït per una sèrie de documents, entre altres els quadres dels bancs, el 31 del 12, es mira que tots els saldos estan correctes, després el balanç, la compte del resultat econòmic patrimonial, el resultat pressupostari, que ja vam comentar que és positiu, i el remanent de tesoreria, que és una miqueta, és negatiu de 12.000 euros, però que l'any que més pot reajustar, els números ja són reals, després del préstec que va recibir del Pla de Banc Proveïdor, els números ja són reals. I és una sèrie de documentació comptable que posa de manifest la situació econòmica que té l'Ajuntament. I són tots els números positius, l'únic la miqueta desajust que n'hi ha és els 12.000 euros del remanent de tesoreria, que és que han passat una miqueta en el gasto que controlarem a l'any següent, però el més important de tot és que els números ja reflecten la comptabilitat real de l'Ajuntament, no són números tan apuntats com existien antes. Gràcies al Pla de Banc Proveïdors ja les coses van ajustant-se i van tornar al lloc. O sigui que de moment és aprovar el compte general per després rendir-lo al Tribunal de Comptes. La explicació és que això, que el resultat econòmic de l'any 2017, que estava comentant, que a pesar de que els números comencen ja positius a nivell comptable de cada any, evidentment encara continua havent molt de deute i coses que tenen que anar eliminant-se, però com ha anat tot fent-se plans de pagament i ha anat estructurant-se la manera d'anar liquidant això, ara és any rere any anar liquidant, i més a més, anar liquidant tot el que va venint i esperem poder seguir fent front a aquests pagaments. En algunes coses estem tardant més per pagar, en altres menys, però estem intentant anar posant-se al dia i anar reduint el deute de l'Ajuntament. Passem a votar el punt quart. S'aprova? S'aprova. D'aquesta manera, amb l'aprovació del compte general, que ja va estar prèviament aprovat per la Comissió Especial de Comptes, s'enviarà l'aprovació en plenari al Tribunal de Comptes i així ja aquest tràmit ja queda solventat. I aquests eren els 4 punts del punt de l'ordre del dia d'avui i ara simplement, com sol ser habitual, comentar-vos molt ràpidament algunes coses que tenim pendents o que han estat fets. A nivell de contratació, de substitucions per vacances, informar-vos que demà 2 treballadors municipals pillen a les vacances durant el mes d'agost, que ja s'han fet les oportunes contratacions per a suplir aquestes vacants. Una d'elles, la del PO de neteja viària i recollida de fem, s'ha fet mitjançant la bolsa que tenim constituïda en l'Ajuntament, que ja vam constituir a principi d'any, perquè la bolsa havia finalitzat, tenia una vigència de 2 anys, finalitzava al final del 2017, la bolsa ja quedava esgotada i per tant hi havia que tornar a fer una nova bolsa de treball, la vam fer, vam presentar diversos candidats i una de les persones, el primer, que estava primer en la llista de la bolsa de treball, ha renunciat, però el segon sí que ha decidit en aquest cas que estava interessat
en què se li farà la contratació i ser la persona que s'ha contratat. Respecte a la borsa de treball que teníem per a neteja de locals municipals, les dues persones que figuraven en la borsa havien renunciat i per tant no teníem ningú candidat, hem tingut que tornar a fer un procediment a més molt ràpid perquè vam obrir ahir i vam tancar avui mateixa per tal que aquelles persones que estiguin interessades i presentaren s'han presentat alguns candidats, s'ha fet la valoració i la persona que en aquest cas suplirà les vacances de la netejadora de locals municipals ja s'ha informat també i demà ja es considerarà la seva contratació. I a partir d'ahir hem constituït una nova borsa de treball per a possibles eventualitats per a cobrir baixes d'aquesta persona que pugui presentar-se a partir d'ara. Així la podem aprofitar i queda constituïda una altra borsa de treball. Això respecte al tema de vacances de persones treballadors i personal laboral de l'Ajuntament. Després informar-vos que aquest dilluns va començar un auxiliar administratiu a treballar a l'Ajuntament que anem a contratar en total 3 persones menors de 30 anys per tal que estiguin durant un any fent diferents tasques així en el poble. En aquest cas, la primera que ha començat es va contratar el dilluns, serà una auxiliar administrativa que estarà durant un any, menors de 30 anys, és una contratació que està subvencionada per el SEPEF i per la Generalitat amb fons socials europeus i després, demà, comença el tècnic de turisme que s'encarregarà de l'oficina de turisme que vam inaugurar la setmana darrera en el que és el polígon industrial. És aquesta persona la mateix, menor de 30 anys, contracte durant un any i s'encarregarà de donar informació en el punt turístic i a més de dinamitzar tota una sèrie d'activitats i d'actuacions que ja hem anat comentant-li a nivell turístic. Sobretot que li doni molta difusió al poble, fent una web de turisme com cal, que la que hi havia està prou obsoleta, que faci tota una tasca de xarxa social de turisme, exclusivament de turisme de l'Orxa, el fet d'enviar a tots els centres educatius de la comarca per a que vinguin col·legis d'ací a conèixer l'oficina de turisme, a fer la Dia Verda, que ells l'acompanyen, un poc enfocar-ho també a nivell escolar perquè sabem que és una que pot tindre bona acceptació per part dels centres i que és una manera que els xavals vinguin i coneguen el poble i que a més s'ho passen bé. I a banda d'això, diferents tasques que anirà fent i que anirem manant-li durant aquest temps. I després, en tercer lloc, el dia 8 començarà la tercera d'aquestes persones, que és una persona que se li contratarà per a fer tasques de neteja també en el carrer, que faci un poc de suport per a la neteja de carrers i al mateix temps, si no falta els locals municipals, també farà aquestes tasques. Els 3, com estava dient, entren dins dels programes Empujo i Empujo, que és per a la contratació de joves menors de 30 anys amb qualificació i sense qualificació. Després, respecte a l'oficina de turisme que us estava comentant, dir-vos que l'horari d'atenció de l'oficina de turisme serà el dimecres, dijous i divendres des del 8 del matí fins a les 6 de la vesprada i els divendres, dissabtes i diumenges des del 9 del matí fins a les 12 del migdia. Dilluns i dimarts estarà tancada l'oficina de turisme i la resta de dies estarà obert en l'horari que us acabo de comentar. Després, dir-vos que l'obra que ja us vam comentar de la Rambla del Riu, que ja us vaig explicar el projecte en altres plenaris, ja ha baixat l'empresa que se li va fer la comunicació per part de la Generalitat, s'han reunit també amb el director d'obra, on estem parlant. Ara ens falta veure de quina manera accedir fins a la Rambla del Riu, perquè un dels inconvenients que trobàvem quan vam estar parlant és sobretot l'accés fins a la part de baix del riu, perquè clar, si tenen que accedir per dins del poble, passar per la Silvestre del Nou, baixar el camí de la Creu cap a baix, amb camions de prou envergadura i que pesen molt i carregats, que era un risc i al mateix temps un perill i a més el que és l'asfalt, sobretot els camins, hagueren acabat deteriorant-lo. Aleshores hem estat mirant una altra alternativa per a que accedisquen directament per fora del poble, perquè passa per una altra zona, per accedir directament al riu, que no tinguin que entrar així. Ja va estar veient-se quines titularitats
afectaven per a que pogueren passar. Hem tingut la sort de que no afecta ningú titular, sinó que els terrenys per on van a passar són tots titularitat municipal i per tant, una vegada ja tinguem clar per on accedir, ja començaran les obres res. Ara en el mes d'agost ja començaran les obres i és un projecte que tenim moltes ganes perquè a banda de revitalitzar tota la zona del riu, fer-se tot un circuit amb zona de jocs infantils, d'àrea recreativa per a practicar esport i demés, doncs també farem una zona verda en el que era l'antic abocador que falta fa, perquè ara mateix ja per molt que netegem i que continuem cremant, ja està un poc abandonat i n'hi ha que donar una solució i així ja es faran marquets, es plantaran arbres, es farà un cremau controlat perquè la gent vagi a cremar allí les restes de poda. Considerem que es quedarà molt bé tant el del riu com l'antic abocador que n'hi ha antes de la baixada. Després dir-vos també que en setembre començaran les obres del camí del Pinar, que ho he comentat també, que tot i que no s'asfaltarà tot el camí, però sí que aquests trams que estan més dificultosos s'actuarà, es farà l'asfaltat, perquè n'hi ha trossos que la veritat és que ho requereixen. Hi ha algun marge també que està més soltit, es repararà i es farà com cal. En total són 33.000 euros que van destinar a aquest projecte, que no donen per a tot, però que sí que allò de més envergadura es farà i això començarà també en setembre. L'adjudicació també està feta allà, l'empresa ens va sol·licitar que començar cap a final d'agost, principis de setembre, i així no ho farem. Tenen temps per a fer-ho fins a final de setembre, el compromís d'ells han considerat que en un parell de setmanes quedaran fetes les obres, així que no tenim problema, comencem a final d'agost, principi de setembre, i així a final de setembre ja l'obra estarà executada i una cosa més que fa falta. Després dir-vos que se'ns ha aprovat també una subvenció que vam demanar per a canviar l'explorador del depòsit i al mateix temps per a canviar els passos inferiors dels trams de tuberia que passen des del barri Lleó 13, l'altra part del barranc, fins a l'altre costat. Són trams de tuberia que estan molt vells, que són els que passen per baix de les passarel·les que passen per damunt del barranc. Però això ho han sol·licitat, el canvi de programa i d'aixòs passos inferiors. Se'ns ha aprovat, ho va comunicar l'altre dia a la Diputació, i aquesta també és una obra que al principi de setembre també començarà i durant el mes de setembre també es quedarà executada i així canviem aquest tram de tuberia que donava problemes i al mateix temps el clorador que també estava per a canviar perquè ja fa molt anys i és una cosa que al final acabarà trencant-se i preferim canviar-ho antes que després tindre un problema de que el clorador no funcioni i que realment l'àuia que estem veient no sigui una àuia que siga potable. I després dir-vos que el dijous tenim una reunió amb una responsable d'educació de la Generalitat Valenciana pel tema, no sé si ho s'aguantarà, però va sorgir per part de la Generalitat Valenciana el pla edificant que és per a millora de centres educatius. N'hi ha altres municipis que van fer reformes estructurals dels centres educatius, dels instituts, dels col·legis. En aquest cas nosaltres no necessitem una reforma estructural, però sí que xicotets l'actuació del col·legi, que conjuntament amb la directora, hem quedat també amb ella, veurem quines necessitats té l'escola per tal d'adherir-nos al pla edificant i si cal canviar la calefacció, les finestres, alguna xicoteta actuació en el gimnàs i aquestes coses que facin falta en l'escola, veure d'adherir-nos al pla edificant i d'intentar que se'ns aprovi per a millorar també el que és l'escola. I després ja, per a finalitzar, dir-vos que aquest diumenge tenim el concurs de la tomata, és la quarta edició que fem. Hem introduït algunes novetats en el concurs, com l'intercanvi de llavors, hi haurà una actuació també que estarà amenitzant un poc allà informatiu, un taller infantil, i el que és ja pròpiament el concurs de tomata i després la típica picaeta, el tentempié que es prepara. Així no hi ha res, simplement dir-vos que esperem la vostra assistència, que comenteu, estan els cartells penjats, ja s'ha fet difusió també per xarxes socials, etc. Però comentar-vos-ho a vosaltres i dir que ho comenteu amb les persones que conegueu i que esperem ahir el punt esportiu a partir de les 9:30 que donarà ja inici tot. És que vulgueu participar a partir de les 9:30, 2 quilos de tomàquet de baix i res. A participar en el concurs que la veritat és que està divertit i que passa molt. I res, això per la nostra banda i ara si algú té algun dubte, alguna cosa que dir, preguntar, és
el vostre poble. Del castell, què sabem? Del castell l'únic que sabem és que el projecte està fet, que 50.000 euros que havien aparaulats tenien que aprovar-se en plenari, perquè aquests diners la Diputació no els té consignats en el pressupost, sinó que ho utilitzen de remanents que tenen en la Diputació d'altres anys, de plans financers sostenibles, tenen que passar pel plenari i tenen que aprovar-ho. L'últim que vaig parlar amb el diputat fa un parell de setmanes, que ells havien tingut a nivell polític en la Diputació havien tingut algun problema perquè no s'aclarien per a quan convocar el plenari, havien tingut alguna cosa que altra amb unes subvencions nominatives, que han tingut un poc de problemes que van tirar a tribunals i demés, i per tant no sabien quan anaven a convocar el plenari i quan anaven a passar aquest punt dels plans d'obres financerament sostenibles. Però ho tenen, passarien dintre de poc. Esperem que en setembre ens donen, o ara mateix ens donen ja una resposta. Jo ara, esta setmana, em tornaré a posar en contacte amb ell. No eren 50 l'any passat? 50 per 50, sí, són 50. I si és el compromís, l'any passat de 50 que tocava així, se'n van anar a planes i el que ens van dir és que enguany invertirien els 100.000 euros. Esperem. El projecte sí que em va dir que el tècnic ja el tenia fet i que ara faltava per un tema econòmic. Després ahir va entrar, està la basura, no podem fer res, s'ha llevat tot el merder i així. Això refereix a on es tiren tot el Això és una de les coses que quan fas a la carretera de la Vall, també és una cosa que tenim pendent, que nosaltres ja ho tenim tot tramitat, això que ho vaig explicar en l'últim plenari que tenim. Nosaltres ho tenim ja tot tramitat, estem a expenses de que l'Ajuntament de Vall de la Llibera faci el que li correspon a ell, perquè com és una obra intermunicipal, primer ens van requerir el Morato, al mateix temps que ells, i quan s'actua així en el terme de l'11 també s'actua en el Vall de la Llibera. La qüestió és que estem esperant això i quan tu, en aquest cas, presentes el projecte, va baixar el tècnic i ens va preguntar quines millores volien fer dintre del mateix projecte, perquè normalment l'empresa adjudicatària estarà disposta a fer aquesta sèrie de millores. I una d'elles, ens va proposar dues millores que ja ho estem dient. Una és la millora d'algun tram de lo que és el carrer Músico Vicente Sánchez, un tram que fa algun balent que està un poc mal, sobretot per ahir per davant de Tacada, que ha trobat un poc més conflictiu. I una de les coses que vam proposar de millorar és precisament el firme, l'asfalt d'un tram i al mateix temps de millorar la cera, perquè també hi ha un tram del carrer que està a la seva poc millorada, i després traslladar el que és el punt on estan deixant-se la mateixa de recopar mòbil, traslladar-lo d'ahir un poc més cap a dalt, antes de la primera curveta, que és on antigament estava el verteder. Per una zona amb una valla i que ahir és on la gent deixarà els mobles, els electrodomèstics, etc. Això tinc tancat i obrir-ho durant determinades hores per a que la gent anara i deixarà allí les deixalles en compte de sentir paper, perquè la veritat és que fa molt mala imatge quan és una de les accessos al poble i quan aplega al poble i la gent no tindrà les deixalles com correspon perquè ho vam enviar també a circular, recordant que el primer i tercer dimarts de cada mes és quan passa el camió i demanant per favor que la gent no deixi una setmana o 2 setmanes antes de que passi el camió, sinó que a poder ser, el seu seria el mateix dia, però entenem que si pillen horari laboral el mateix dia no vas a poder deixar-ho, demanar per favor que ho deixes el dia d'antes, el dilluns i per la nit, o en el cas que siguin persones que no visquen en el poble, doncs el diumenge. Un parell de dies antes no passaria molt, però vas tenir gent que va i deixa les deixalles prou dies i fan mal. I per tal d'evitar això, una de les coses que vam proposar com a millora és traslladar el punt de recollida del recopar mòbil d'ahir, on estava antigament el vertedero, un poc més cap a dalt, en una zona cercaeta i que estiguera controlat, sobretot perquè si fa d'una zona cercada i l'accés a qualsevol hora, després passa que molta gent va i deixa escombros i deixa coses que al final no corresponen. Això va ser una proposta. Ara hem fet l'activació de la carretera, esperem que entre tots i si tant lo del carrer i els tramos que hem comentat com el punt de recollida del parc.
Alguna cosa més que vull dir o que vull preguntar? Si no tinc res més que dir, moltes gràcies per la vostra assistència i disfruteu de l'estiu. Convocarem un nou plenari de la setmana. Gràcies.